El número 1 d'avui costa menys de la meitat que el quart i tendeix al doble. Aquí tens el top 5 d'equip de ioga i pilates per a estudiants. Passa al número 5. Aquest model es destaca per la seva qualitat superior segons una divisió que el descriu com tolla qualitat. El preu és 129 euros. Una xifra que situa el producte en una categoria de mitjà alt. La puntuació és 5 sobre 5 basada en una única revisió que el valora com a excel·lent. És una opció de qualitat per a estudiants que volen un equip durador i amb un bon acabat, sense entrar en el rang de preus més elevats. Parlem del número 4. Aquest model es presenta com un set bàsic d'accessoris per a la pràctica a casa, ideal per a qui comença i vol provar diferents postures sense gestar massa. Amb un preu de 8 euros i 4 cèntims, la seva relació qualitat-preu és impecable. La puntuació és 5 sobre 5. Basada en una sola divisió que l'ha qualificat perfectament. Els usuaris destaquen la senzillesa d'ús i la comoditat del material, tot i que la informació detallada sobre les dimensions no es troba disponible. En resum, el número 4 és una opció molt assequible per a qui vol iniciar-se sense complicacions. Ara el número 3. Aquest model ofereix una gamma més àmplia d'elements, com ara una estora d'esport i una cinta de resistència, pensat per a estudiants que ja tenen certa experiència. El preu ronda dels 54 euros, una xifra raonable per la qualitat que es descriu com a perfecta, exacta com a la foto. La puntuació és 5 sobre 5, amb una revisió que elogia la qualitat del material i la fidelitat a les imatges del producte. És una opció robusta que combina bon disseny i funcionalitat, perfecta per a qui vol avançar al següent nivell. Si t'estan agradant les recomanacions, dona un cop de polze i subscriu-te al canal per a no perdre't cap tutorial de ioga i pilates. Activa la campaneta i forma part de la nostra community de practicants. Segueix amb el número 2. Aquest model és una màquina de former, ideal per a estudiants que busquen un entrenament complet. El preu és 402 euros, una inversió significativa però justificable per la robustesa de l'estructura i la sensació de seguretat que ofereix. La puntuació és 4.4 sobre 5, amb 6 ressenyes que ressalten la qualitat de les estructures i la robustesa general. Algunes crítiques apunten a la necessitat de millorar l'estabilitat dels gangs per als peus, però la majoria coincideix en que la màquina és bona i ofereix una experiència professional a casa. No oblideu consultar la descripció del vídeo per trobar els enllaços directes a cada producte i a les guies d'ús que us ajudaran a treure'n el màxim profit. Finalment, el número 1, el millor de tots. Aquest conjunt de blocs de ioga de suro ofereix la mida i la fermesa ideals per a una pràctica còmoda. El preu no està especificat, però les 6 ressenyes mostren una puntuació de 4.2 sobre 5. Alguns comentaris alloen com van perfectos i per article, destacant la mida i la textura del suro. No obstant, hi ha una crítica que indica una qualitat inferior que deixa les mans brutes. En general, el número 1 destaca per la combinació de material ecològic i una sensació agradable durant l'exercici, convertir-lo en la millor elecció per a estudiants que busquen un equip fiable. En resum, si busques una opció econòmica, el número 4 és la teva millor aposta per a una qualitat garantida a un preu moderat. El número 3 i el número 5 ofereixen un equilibri excel·lent. El número 2 és la solució completa per a entrenaments avançats, mentre que el número 1, amb els seus blocs de suro, es posiciona com el màxim de la llista. Tria el que s'adapti al teu pressupost i al teu nivell i comença a practicar amb confiança.